2006. Tot seguit us presentem els protagonistes. Per part del Chiringuito Iguana BBA 2006, amb el número 0, Bruno Pérez Espigat. El número 1, Eric Maconis Fleix. El número 2, Manuel Amic. El número 3, Uriel Gerson Martínez Díaz. El número 6, Luis José García. El número 13, Mauri Rodríguez Beltrán. El número 16, Néstor Sánchez Lozano. El número 21, Gabriel Junior Pérez. El número 22, Mirat Bernadí Alfama. El número 26, Marc Peón Becerra. El número 77, Pedro García Escalón. El número 0, Eric Sánchez Rodríguez. El ganador, Paul Farr. Treballar, Mireia Morale, José Miguel Cortázar i Joan Camp Farr. I com a equip local, el Fede Dret. El número 0, Àlex Garaya del Pau. El número 5, Miquel Bernada Albert. El número 7, Àlex Salcer Díaz. El número 16, Jack Castells Sala. El número 1, Gerard Castells Camarero. El número 17, Aquest samarret. El número 37, Roland García. El número 77, Llucán Marc. Juan Antonio Manaya González. Però són les 9:01. L'altre està guapo. Aquest és el Chiringuito. Sí, aquest és el Chiringuito. Amb millor nom que Chiringuito. M'agrada. I tant que s'estan tirant. No es veu, Que no, això ho vull tenir d'una forma. Ja, però s'ha de veure marca de tot. Bé, ho farem com hem pogut. Ja està. Si no has pogut, perquè... Va, ja hem provat. La xope. No, de... Ensalada. Bacon, vamos. Sí, bacon, sobretot bacon. Bacon no fregit. Perquè hi ha tres apostes. Hi havia tres apostes.
Esto també m'han demanat la mitja part. Bueno, no. Que vull sortir un poquet de cancel·lada. Sí. Està sigue la pilota. És que ets tu com distribuïts. Si haguessis vingut aquest matí, hauries sortit amb un mal de cap increïble. Hi havia quatre nois aquí fent amb els pitos. Estan votant. Amb un xiringuit. Encara que no pinten a l'altre, sembla encara que no pinten a l'altre, pot vindre a sopar. Si pagues, sí. A què hores de pagar un extra de 30 dòlars? Ja, de 50. Però fa 40. Bueno, però és igual, esperarà bé no partit, crec que defensi. Va guanyant el visitant és el Xiringuito i el Nadal és el Barber. Ha dit que el gol. Xiringuito igual. Hola. Vaya pase. Mira, no sube. Han començat atacant, però miro com van, Has de ficar la pilota així. Mauricio. Vinga, no la toquis per si està en perill. Pues yo no sé si
És així. Òbviament, he dit de conya, però és així, no? No, però pots fer així. Vols girar el mòbil? Ya va a quedar tranquilo, Moltes gràcies. ¡Ramillo! ¡Métela! Nada. Vaig de No, no ho coiguis. Per què? Bien. Es que... Dic que t'ho però ja... Ya, pues que no Vols que el televisor abans que algú havia fumat i vas perdre tot el partit? Muy bien. Del 29 caire. S'agafaria més. O què? De jugar, jugar més. Anat a buscar la Que Clàudia. seria més bo. Ah, ja podria ser. Tampoc, la mare. No, això em va... El Girona i el Manresa té un... Jo crec que... El Manresa... Pero dice los límites. Venga, venga, venga. Va, casca-te-la, casca-te-la. Quinte. Sí m'agrada, per mi. Perquè el film era horrible. O sigui, estan allà i estan... No? És que no em mira. No em mira ni res. Bueno, que jo he dit ¡Hay que moverse! Aquí.
No, però Aitor, com que hi ha amplitud, segurament borrarà la primera. Ahora bien. Llavors ho va bé, Llavors és que és el joc que tu veus, Jo em penso que es farà molt llarg. Torna al segon. Dime. Pondré el de México o algo así. El cacao. Dime alguien se la tengo. O sea, o la noche. ¿Qué va a tener? No sé si no me acuerdo. Sí, pero a ver, sí que te envío mío. Si no es que cambia el sticker. La reta está No te jodas que me hablo con él. Pero tengo bloqueadísimo. Lo siento. És que els dos equips són defensius. Els dos equips defensen molt, crec. No la Tira. encara li pitaran. Els àrbits tenen la mà. El Javi va. Suposo que sí. Javichu. També me parece. Voten, Venga,
Ay, me marco un libro. Ja, no sé. Ja, dat is compleet. No. m'ha sortit la notificació com m'has etiquetat. Bueno, Bueno, m'has etiquetat, però no m'ha sortit la notificació. La Tenia tot calculat. No havien acabat el quart, que tot. a mi non sono solo la seconda. A mi da un po'. Non si conferma. Non è Ja ens ho hem pensat, ens havia agafat. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Cule. La sensibilitat és molt forta. Està molt forta. Ai, ja no estic fluixet. No los cambiaré. Gerina la historia y le he puesto sin falta de fotografía. Una semestre. ¿Pero cuántos antes? A veces voy a comprar. La resta té que estar... Té raó. Aquest ho pots comprar. No. No ho sé. Jo em vull comprar les meves. Mira, em diu, està malament. Mira ella. Gerard, ¿cuántas historias has escuchado? No, però és que l'ha borrat. Perquè unes nenes es comencen a dir que si no plora.
O sigui, cada any canvia potser. Venga atrás. Por favor. Sí, me'n vaig Quin marico. Venga. Tu, que no ho sé. A ver ya, Aitor. Grabando con se escribe con B, ¿no? Con B. Ara mateix no sé per què és un català Mate. Six humanos. Contra tablero, chaval. Miki, ve. Aquest o el... Aquest o el de boli, serà. I aquest sí o sí, chaval. Però que els discos del que contra el Dios, jo vull ser ese, saps? Has palmat i pots ser un tablero. Va ser guai. Falta. Virgen Maria. Verge Maria. Cuerpo. Mira, estic veient un torneig i hi ha un que salta el triple que tu. O sigui, es palma. Té 16 anys, es palma, té de qualsevol cosa. 17 diu. Bueno, entenc que 16 i 18 es fa el mateix, de qualsevol forma, i una xapa de tablero és que et tires i pues, en comptes de fer no, mira, una xapa de tablero és un va tirar, com tirar la pilota per fora de la canasta, un la tires contra el tablero, saps? I això. Que si no sí que el chiringuito. Si us heu encontrat en res amb algun d'aquests, jo vull veure el 21 contra el 8, saps? És que les més joves que he vist ha sigut aquesta, la del 21 contra tablero. Li he donat dues. El 8 de l'altre equip. El 8 de l'altre equip ha canviat l'esport. El del El de Manlleu. Ha canviat literalment d'esport. O sigui, un va tirar i li dona to fort que encaixa la valla. Pues ara Premio. No, ¿sabes qué pasa? Ells ja venien de que tenien un superequip. Venga, Bella. Tírala. Venga, Bella. Venga. Fuera.
Mate. Ari. Falta un ataque. ¿Cuánto se cambió? Venga, Ari. Jordi, va, endavant. Vinga, va, tira. Fixa la cuina. Oh! Os concentreu. Vinga, va, vinga, tren. Aquest és millor que el nou. Va, Jordi, va. Aquí és millor que el Vito Baix. A la segona. A tirar. A tirar. De una. Li demostraré com es fa una xapa a tablero. Biel. Li demostraré com es fa una xapa a tablero. Ja ho veuràs. El posterior. Allò puc, És que no és molt alt, o sigui, comparat amb els altres que salta. No, aviam. Més de metro 90. A veure, però no és molt alt comparat amb els altres. Però salta molt. No ho sé. Jo no em mereixo cada dia. Jo tinc el que em vaig medir. És com tres mesos. No, fora. Va, quantitat. Vamos, con una tres. Presiona. Bueno, va. No, toque. Em fa por, que... Ok. Amb mini, 0 partits perduts. En un partit ens hem deixat 118 a 8. No, va ser Castellet. Que no, va ser 150. Va ser Castellet. Bueno, els dos eren molt. Bueno, els hi vam fer el mateix els dos, quasi. Bueno, si haguéssiu vingut al matí, de veritat, tindríem tres aquí amb aquest tipus. I anàvem fotent tota l'estona. Al final del partit era una pesadilla. Com? L'Albert. No, de l'altre equip. Els pares eren uns gigantes. Eren de Medolet. És molt la pista. Chiringuito iguana. Qui? No sé què he dit, passos. Chupito. ¿En serio, És un tres en No, tampoco. Venga, Ari. Venga, Jan. Bravo, el rebot! Jordi. Bueno, amb la psicologia inversa. Hola, Jordi. On hi ha l'anell? Anillo. Ari. Ves a la lupa i busques anillo. Ai, Pues rela. ves buscant. Venga, Tron. Venga, Jan. Va, xapa. La dona premiada, la pilota. Sabeu per què em porto els anteriors? Perquè estaven fent jugar unes espais al milió. Ja. I la gent estan... Venga, Jan.
Quítale ritmo. Ah, pues. Tiki-taka, dintre. Vale, vale, Crossover. Relax, con sí relax. Falta, falta. Y yo me conformo con machacarte en un 21. ¿Por qué dices? Y yo me conformo en machacarte con un 21. A qui l'envies? A la raïs. I en Saldetanques també. I ens va també la supero. Lo que passa és que em reservo. Saps? Ostres, estic molt... Gerard. Va, rebot, rot. Arnau! Ei, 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 ei! Com estàs? Va, ja està. Tira! Moveu-la, moveu-la. Vinga, va! Vinga, Arnau! Per què has dit abans que ets una NBA? Mola, relax, mola. No, perquè ja he dit, els primers partits enfocaves en els equips i ahí com la Ja ho havia dit. No ho passa. Veus? El que he dit jo. Va, relax. Mal a l'esquena. T'anul·la? Ah, va, dic, però què? Sí, no t'entenc. No és un nom... Mira, jo crec que si juguen contra el Manresa, el 21 se'n va fitxar tot un equip. No, però per fer una xapa Tened cuidado, porque yo posteo. Verdad. Fem 2 contra 2. No, 3 contra 2. No, però... Mira, gancho es gancho y salto. Vinga, Tom! Ja va. Ja no és sacat al quart. Iguana... Iguana, lagarto... Chiringuito iguana. El nom no és que sigui, saps? Chiringuito igual és l'hòstia. El nom... El és l'hòstia. Puto ara, Sí, escolta, Manresa, Girona, Chiringuito iguana. Mira, el dos... Saps que és el clàxon del segon partit? Crec que se l'han deixat. Ah, no, no s'han deixat. Això és el que estem mirant. Era el 20... Quin era? El... Sí. Vinga, Gerard! El... Sabeu per què aquí baixa? Sabeu per què? Vinga, va, Gerard! Oh, 5 punts. Aquest no pot ser. Ui, El que et dic... quant té d'estadística? 100 de 100. Com tot, perquè no apunten els... No apunten els... Ah, va. Però ja et dic que no... Salta molt, però no és res d'altre. Ja, però també saltar i intueix. ¿Ah, sí? Seguro. Seguro. Yo tengo una cámara aquí, Yo tengo una cámara aquí, Vinga, Miqui! Que es pot allargar. Sí, però no... Amb el blau i... Vinga, Vinga, Tom! Comida gratis y Bueno, bebida. ens paguen aquesta setmana. Bueno, sí. Y comida gratis y bebida. I la camiseta és de... Vaya gancho. Verga, quin suc. Fer-se maria. Ha saltat. No sé si és antisportiu. Menys mal que no ha sigut d'alcohol, perquè si hagués estat d'alcohol... Això podria ser antisportiu, Ja, però si potser voler.
Que t'ha ficat al braç i llavors t'ha saltat. Això és un segon què? Ja, però si sense voler de cop la part. No ho sé. O no ha pogut, no ha tingut temps de... Ja, però quan soltes no l'ha Però el que no fet així, que no l'ha empenyat, després s'ha ficat al braç. No, però l'ha aguantat. I això algun àrbit ho podria interpretar com a gest. Sí, ho has vist com corre més l'àrbit que això? I bona, la passo. Mate. La meló. Con las lamelos se puede. La lamelo te da alas. Las lamelo te da alas. Ah, l'àrbit que toca la pilota on el salti. El Thomas, a mi no va beure aigua al saltar la valla de taula. Sí, sí que me'n recordo. Falta, falta, Titi! No. Ja. Vinga, va, ells te la foten. La demanen i les venen. Vinga, Vicky! Ben jugat. Vinga, Niqui! T'ha ignorat. Jo t'he dit unes 4 accions. Jugant molt. Bé. Relax. Tot tranquil. Afirmatiu. Ah, es falta la tarde. Ah, sí, es falta. Ai, que es falta. Has tornat a començar a parar. És el moment. Si volen començar, és el moment. Vinga, Vic, teua!
allá. Bueno, 200. No, antes no gana. Y por el 4. No, Michel. Anda que no. Te la paso. Mate. Ahí. Allá, ya, que no al central. Ahí, vale. ¿Primera de aquí? La primera de la peña. La tercera. Ahora sí, Jordi, lleva, Jordi. Molt bé, ahí llevan. No, iba. Llevan. Molt bé, Jordi. Para això, està tot. Hueco. No. Han marcado. Bueno, mica parte comisionado. Un vídeo mentre mi sono. Allora.
Va, continúe. Vale, estan. No, ja hay que començar la cau. Pum. Bé, Ari. Defendemos Eli, defendemos. Molt bé, Ari. Oh, that. Ah, bueno, deixeu-la. Venga, vale. Tenia que estar ben tirada. Venga, Vicky. Vicky. Ai, que se me'n va. Peus. Surt peus. Venga, Vicky. No hi va, no hi va, no hi va. Que se m'està fent aquest. ¡Bravo! ¡Venga, Vicky! No hi va, no hi va, no hi va. Tablazo. No, no, Gerard, no, tu no. A la María. Venga, no. Y va a ir más calando. Saps que van? Molt bé, Ari. Capilla bien, y capilla bien, pues le iba a decir a cortar Con carne Venga, manda, Vicky. Manda, Vicky. Venga, Ale. Venga, Bella, tira. Venga, va. Aito. Ai, no, era un terme que l'està fàcil. No, Jan, no, Jan. Venga, Jan. Ui, vaya passa. Ai, joder. Venga, Aito. Venga, Bella. Vaya. A Bella. Vicky.
Vale, muy bien. Quita els tots, eh? Què he fet tu? Quines són, de veritat. Vinga, tres! Vinga, Vicky! Però una qüestió. Però pot ser que ens hi va. Que quan ve fora. Vicky! Vinga, no! Molt bé! Ajudem, Arnau, ajudem. Vinga, Arnau! Vicky! Molt bé. Bona. Ara no està Vicky. Vale. Aguanta, si falta, aguanta. Tire. Vicky! Hi ha una lliberó! Vinga, Aitor! Vinga, Arnau! La Vicky! Molt bé, vinga! Vinga, va! Vinga. Vinga, Aitor! Tia! Vinga, tres! Va! Mira el partit, eh? Vinga, Aitor! Aitor! Ja. Tira. Pero... Pedro, a tablero. Venga, Noy. Está todo. Venga, Arnau, te auto. Venga, Jordi, tira, Jordi. Vicky, rebot, Vicky. Venga, Vicky. Venga, va.
S'allarga molt, aquest partit. Que fallen molt. És fàcil, no? Si vols pujar-ho, puja, però si vols moure això... Vinga, Mari! Vinga, Jordi! Vinga, va! Ei! Rebot! Vinga, Jordi! Vinga, Jordi! Vinga, Mari! Vinga, noi! Aitor! Aitor, ei! Si no faci un ritme, no pari. Bon dia. Vinga, Aitor! Aitor! Molt bé, molt bé! Vinga, va! Aitor! Arnau! Si vols una estona. Vinga, vella! Amunt! Vinga, Jordi! Vinga, Aitor! Rebot, rebot, Arnau! Vinga, Jordi! Vinga, Aris! Vinga, Aitor! Vinga, tren! ¿En serio? I arrebat, La agarres pitjor de tu. Molt bé. Arnau, vinga! Torna-hi, torna-hi! Molt bé, molt bé. De passar hasta 30 graus, això. Joan de l'equip. Això no és bé. Ara aquí van decidir que salto. Vinga, Ari! Rebot, rebot! Quan et llances molt bé. Vinga, Tao! Aquest partit se l'està fent molt bé. Sincerament, com anem a... No. Perquè de... Va, no em digueu a baix. Compliquen molt les entrades i per això... La pilota així, Da home. igual. Rebot! Però perquè són... Sí, da igual. No. Rebot! El 21 ha fet el 8 a Juga-te-la. Juga-te-la, Jordi! Jugant a fora. Molt bé! Ai, Vinga, Tao! també l'he guanyat jo. Muy imaginado. Anda, que lo caña con un tapo del mundo. Bueno, perquè tranquil. Estan tirant tranquil. La envase penso que no de lo que sembla. No, esos son... Bien! Marjó.
Ah, mira la gana. No, sí, no son nada. Arnau! Arnau! Ya, está. És mitja part. A mi ja ho pots jugar. Ja. Perquè dius mitja part. Ai, temps mort, és qüestió de... No, tampoc és temps mort. Han canviat el ¡Venga atrás! Se dice tan llarg. O sea, muchas mates, pero poco. ¡Mira, Jordi! Yo que tú le lanzaría a puerta. Hi haurà un supermontador que calculat els plans. ¡Venga, Jan! ¡Clean! Es que ya... ¿Tú crees que es posible aguantar 4 minuts? Sí, que tienen el doble de puntos que ¡Volve, Tao! Ah, un poco recomendado. ¿Eso qué es? ¡Arriba! ¡Venga, Jan! Montapuertos Ojo, molt bé. Adiós. Ai! ¡Venga, Tao! No hi va, no hi va. ¡Venga, Jan! ¡Venga, Sí, la de... ¡Venga, Tao! Va, Jan. Bé. Aquest partit de futbol, bé. És que ja està futbol. Mira, dic una cosa, perquè aquí no hi ha hagut més dificultat. No hi ha hagut aquesta segona part que la primera. Tira, triple. Et pots creure viu, Nòvia, tu no... Si dius el Bobby m'ho ha dit, no m'ho ha dit. Està fent el biaix o està fent amb la càmera? T'ho he demanat, a tu pare també. No em pidas, no dejes que pierdan tus sueños. El sueño de bien es ser un excelente grabador, pero por ahora está en el tutorial. ¡Venga, Judeu! Es que le sacan 40. Sí. Le sacan 40 exactos. No hay esperanza. Ah, pues Es que no hace falta que continúen ya. No. bueno, però per respecte... ¡Venga, bate! ¡Ayudeu! ¿Cómo haces presión? Relax. Ganó para... Ay, tío, ¡Mira, ya! ¡Cantao! Oi, que pena. ¡Venga, Cantao! ya, que por lo que queda Pilar... Estan fora de part. Tan llarg el partit. 40 punts, no sé la Pots ficar més poc Juegan. No, Ara no, ja no toca. no, esto es juegan el castellano. ¡Venga, Jordi! ¡Venga, Gerard!
Sempre t'estava. Oro, oro. El tono tira l'hora. El yoga potser se m'ha divertit. ¿Sabes qué me pasa? Creo que era... ¿Cómo era? Me dio mucho asco. Me dio un asco. Y ahora acabo de ver una ya, sí. La de diseñar. Un altre canvi. Tu podies fer els canvis a la vegada? Per què s'han degradat? Ya está, no juguéis. Perder tiempo, no tiréis. És un 9 o un 8? Un 8. És un 8. Es un buit. 40.000 parades. 8 segons. Sí, me quedarà. Quan s'ha final Ai, muchachos. Ja em comuniquem. No, quan faci el tio tu pares. No em fotis. Pensava que ja estava parat. Quan veig que fem 1, 2, 3, ja t'ho pares. Al final tenemos que un poco. Mira mi cap. No, ja ho has parat, ja. És molt graciós. Déu meu, que graciós. Ah, Déjame ver, échate para ahí. no quiero hacerlo. No quiero hacerlo. Debes hacerlo. No quiero. ¿Qué pasa usted, no? De repente. Cuenta ahora mismo nos estarán escuchando, a ver si viene el vídeo luego. Es verdad, hola, hola. Pues al que fa mate tampoco. No, es que te digo, no. Es más exhibición eso que otra cosa. Ya, No le sirve de nada. sí le sirve. No, que salta A ver, molt, que però... Hacer un mate es más fácil, es más difícil que te tapen. Ya, pero También. tampoco te sirve mucho más. Yo de pequeño Si te vas pensaba. solo. Yo de pequeño pensaba que valía 3. Yo cuál. Ahora sí, ahora sí. ¡Venga, 3!